El rei dels micròfons, el rei de l'Altafulla. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Hola, Toni, molt bé. Atenció, sentim, sentim. Què és això? Manela, Manela, no vull córrer per vostè. És la Ludwig Band. Ludwig Band. Ah, sí, sí, la cançó es diu Manela, no vull córrer per vostè. I per què diem això? Pues molt fàcil. Vull parlar de... sí. Ui. Et sento doble, et sento doble. Sí, jo també em sentia doble. Vale, ja està. Solucionat. Solucionat. Gràcies. És que el Dani és un, és un, és un crac. A veure, aquest equip és meravellós, però és que... I tant. Dani Sánchez és que és per achuchar-lo. I tant, doncs avui volia parlar del, de l'ODS, tornàvem a parlar de l'ODS del treball digne i el creixement econòmic, però ens centrarem en el treball en el col·lectiu jove. Vale? Sí, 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 sí. Sí. Segons l'Agència Catalana de la Joventut, la persona jove és la que té entre 16 i 29 anys. Segons... Llàstima! Sí. Llàstima! Jo estic arribant... el límit, eh? Estic allà que quasi no es creuen que tinc el carnet jove, però no passa res. Segons per mi, la joventut comença quan el Club Super 3 t'envia una carta dient ja no pots ser membre d'aquest club perquè ets massa gran. A mi em va passar, eh? És tristíssim. Però bé, és el que hi ha. Encara tinc el guant del Super 3. Oh, ostres, Déu-n'hi-do. Bé, tothom ha sigut jove i tothom s'ha trobat amb aquestes primeres feinetes que cobres una misèria. Fas més hores que un rellotge i el que guanyes t'ho gastes amb cubates el dissabte. Però, en quin moment hem normalitzat això? És normal fer feines precàries fins que, entre cometes, trobes la teva feina? Aquella feina somiada que faràs la resta de la teva vida i et permetrà viure? Com veuen el panorama la gent jove? Encara la busco, eh? Sí, sí. Jo, sí. Jo segurament... La busqué tota la santa vida, però bueno, aquí estic molt a gust, també t'he de dir. Anem amb el primer tall de l'ODS. Anem a escoltar el primer testimoni sobre feinetes que han fet els joves. Ara mateix estic treballant a un lloc on me sento molt còmode, m'agrada el que estic fent, però la part dolenta, diguéssim, que és que jo treballo de cap de setmana i que estic contractada a mitja jornada. Per tant, el sou que guanyo me dóna ben just per sobreviure. És a dir, ara mateix tinc llogat un pis i no és que vagi molt sobrada, diguéssim, és a dir, encara m'han d'ajudar a casa. I bueno, i clar, els caps de setmana tinc dos compromesos, pues, a ningú li agrada, no? Es preferiria treballar de dilluns a divendres. Però m'ho prenc com que estic començant encara a introduir-me al sector. És una part que ha de passar perquè la gent me conegui, perquè... jo agafar experiència i tal, i a veure si a la llarga m'amplien contracte o me contracten d'un altre lloc i aconsegueixo un contracte més decent. Cosetes que hem sentit aquí. Treballar els caps de setmana, que és per mi és el pitjor, però bueno, molts cops hem d'empassar-nos això. Salaris baixos, perquè ha dit que els seus progenitors l'han d'ajudar a pagar el seu pis. I al final una resignació, una de, bueno, doncs és el que hi ha i és el que em toca per ser jove. Per què? En quin moment hem arribat a aquest punt de, bueno, doncs és el que hi ha. Bé. Estimat, treballar els caps de setmana i a més treballar en un lloc d'oci com era el Tropical Salou i veure els teus amics i tu recollint gots és el pitjor. És terrible. Ostres. Aixeco la mà, servidora. Ho sento, Toni. Gràcies. Anem a, ara atenció amb aquests dos talls, vale? Els que venen perquè tenen una miqueta de tela, tenen un intríngulo, ja veuràs. Sentim el segon. Pel que fa a si estic treballant a la feina que sempre he volgut, primer de tot voldria destacar que sóc mestra d'infantil i primària. Cal dir que ser mestra no ha estat el meu somni tota la vida, però un cop vaig conèixer bé la professió em vaig fascinar, la veritat, i vaig decidir que em volia dedicar a això. També sóc una persona poc conformista en el sentit que potser d'aquí uns anys no em veus tota la vida de mestra i vull provar una altra cosa, però de moment crec que és el camí que vull seguir. A nivell econòmic sí que és una professió reconeguda, tot i que podria ser o més, però a nivell social penso que cal conscienciar encara una mica a la gent de la importància que tenim els mestres i en formar ciutadans conscients i empàtics. I poder acabar així amb el clixé de que els mestres viuen molt bé perquè tenim moltes vacances i bons horaris.
Vale. No direm res, no discutirem res sobre els mestres que... No direm res. No direm, res. Conec mestres, però... Simplement dir que ha dit que, bueno, econòmicament no està malament, que es pot sostenir. Ok. Anem a sentir el següent tall. La veritat és que ara on estic treballant no és la feina dels meus somnis, però ara que estic treballant doncs m'agrada molt, he trobat el meu lloc de feina i això que... I m'agrada molt la feina que faig. I el tema de salari és un salari entre mitges, no? No és un salari que pensi jo que és molt baix, però tampoc és un salari que em permeti fer una vida de milionari, no? És una bona feina i hi ha un bon salari. El que passa és que, per exemple, jo tinc dos feines. Clar, perquè a mi m'agrada molt un esport que necessites de molts diners. Llavors, doncs, potser només tinguent un salari, només el d'aquesta empresa, me trauria de moltes coses. Per això en tinc dos. Però realment, amb el salari de la meva empresa, se pot viure perfecte. Mm-hmm. Vale. Té vale, bé. Gustos cars. Sí, sí. Bé. Destacar que té dues feines. Mm-hmm. Una per pagar-se l'oci. Però, clar, l'oci és que cadascú es tria el seu i tal, molt bé. Coseta que hem de saber d'aquests dos últims talls. No s'han emancipat. Continuen vivint a casa dels pares. Ah, viure a casa dels pares. Home, clar, aquest... Alerta! Alerta! Cobro bé i puc... Sí, però quan tinguis que pagar 750 euros del teu sou, que dius que cobres molt... potser et trauràs aquests bicis cars, aquest oci que tens, te'l trauràs del damunt. Ja ho veuen. Totalment. Per tant, la conclusió és que la vida cada cop està més cara i per molta feina que tinguem, si no tenim uns sous dignes que puguin afrontar la inflació, viurem una vida ocupada i precària. Una vida que ens passarem el dia treballant en més d'una feina per pagar-se el lloguer, que molts cops serà compartit, i quan tinguem temps lliure només voldrem descansar i dormir per després repartir el cicle. No hem de normalitzar la precarització de les feines que fan la gent jove, perquè després veurem que deixarem de ser joves i encara serem a casa els pares, o si ens emancipem, haurem de formar una família compartint pis amb un noi d'Erasmus i un estudiant de primer de matemàtiques que no renta els plats. Així que crec que falta molta feina a fer encara avui en dia i cal unes mesures que estiguin d'acord amb la realitat. Posant èmfasi en el col·lectiu jove, que ha sigut el gran perjudicat des del 2020. Per sort i per fi, l'any passat es va publicar el nou Pla Nacional d'Acció de Joventut 2030 i veurem si es compleixen les polítiques redactades i no passa com els altres plans de joventut, que això ja ho repassarem amb altres programes, amb altres seccions. I per acabar, simplement dir que tenir feina està molt bé, però cal que sigui digne i serveixi per viure i no per sobreviure. I ja està. Pau Corbalán, gràcies, una abraçada.